Reprenem la sessió. Ara passarem a escoltar els testimoniatges sobre els delictes de corrupció i endeutament il·legítim. D'aquests testimoniatges ha fallat l'Helena Gerevitza. No ha pogut venir perquè venia d'Itàlia i a Itàlia hi ha vaga de transports. El que tenim aquí al metro cada dilluns, doncs a Itàlia. La presidenta del tribunal, Miren Etxezarreta, passa a cridar a declarar els testimoniatges d'aquest segon bloc de proves. Mirem a declarar els testimonis de Jordi Marsal i Llevaria i Helena, que no hi és, Mònica Guiteras Blaya i Alfons Pérez López. El Jordi Marsal és periodista, autor del llibre Càstor, la bombolla sísmica, treballa a l'Agència Catalana de Notícies i és membre del grup de periodistes Ramon Bernils. Hola, bon dia, il·lustre tribunal, companys i companyes. Bé, toca explicar el que és la part, diguem-ho així, l'entramat empresarial, l'entramat econòmic subjacent darrere del Castor, perquè hem de recordar una cosa dintre del Castor, era des d'un primer moment i ha estat sempre un negoci. I com bé deia l'il·lustre presidenta del tribunal, és un negoci que ho podríem resumir així i d'aquesta manera sintetitzaríem tant la meva intervenció que pràcticament ja la tancaríem, estava basat pràcticament de forma exclusiva en l'èxit de la construcció i en l'èxit d'unes mesures i d'unes prerrogatives administratives que garantien que aquesta construcció fos econòmicament beneficiosa per a uns actors molt concrets i determinats que al cap i a la fi els coneixem tots, perquè són els actors, els mateixos actors, la mateixa oligarquia que ara dedicada al que és el negoci dels hidrocarburs ha estat operant i ha estat controlant econòmicament els negocis a l'estat espanyol des del moment pràcticament del franquisme. Mireu, el negoci del Castor lo comencen uns canadencs, que es diu una empresa que es diu Dundee Corporation, i la seva subsidiària que es diu Dundee Energy. Podeu pensar, aquesta gent, els canadencs, a què es dediquen? Aquesta gent, Energy, sí, tenen projectes energètics, però projectes energètics de què? Sempre més és un personatge que es diu Ned Goodman, és un personatge que cada dia pràcticament està debatint dia sí, dia també, en un altre dels paladins de l'ultraliberalisme internacional, com és el Warren Buffett, entre d'altres, discutint quins són els límits d'este salvatge ultracapitalisme, d'este salvatge turbocapitalisme. Aquesta gent movien fins a 40.000 milions de dòlars per anar situant allí, aquí i allà, arreu del món, per anar-los posant allí en resultava rendible. I aquesta gent compren a uns enginyers que havien estat treballant a Casablanca, que havien ideat quan la Shell deixa el pou de petroli i l'explotació, poder reaprofitar, poder reutilitzar tota aquesta estructura geològica per emmagatzemar gas, tenint en compte un context molt concret i molt determinat, que és el següent. És el context de la bombolla criminal induïda, la bombolla immobiliària, el que disparava els consums d'hidrocarburs pràcticament fins a cotes que llavors no havíem vist. Este és el context que ens trobem. Fixeu-vos com puja. I compte, que si bé el govern socialista va vendre i va intentar fer, i va intentar d'alguna manera aplanar, posar la catifa al Castor, declarant-lo urgent, declarant-lo fins i tot prioritari per a la seguretat nacional, com un informe de l'any 2008 del Ministeri de Defensa ja dia. Doncs bé, el Castor, per què havia de servir? A banda de garantir un abastament durant uns determinats dies, havia de servir per, recordeu allò de l'economia verda del Zapatero, que ens havia de salvar de la crisi, que havíem de ser els més ecologistes i els més sostenibles de tots? Doncs bé, aquí el Castor per a què servia? Per a proveir de gas les centrals de cicle combinat, que en el cas que la demanda no pogués sostenir la demanda d'energies renovables, que com ja sabeu, el sol i el vent, doncs lamentablement algun dia no en tenim tot el que voldríem, doncs havia de sostenir, imagineu-vos la paradoxa, havia de sostenir el Castor, havia de sostenir tot aquest sistema. I un sistema que no només ha estat dedicat i destinat a evidentment generar o facilitar el gas per a les necessitats domèstiques i particulars, sinó per a la generació. Per tant,
Per tant, ens trobarem que quan paguem la indemnització, no només la paguem a la factura del gas, també la paguem a la factura de l'electricitat. Bé, això era el plànol, no? Això és el gran esquema del sistema gasista. Algun altre company ja ho ha apuntat. I aquí tenim el que és la gran, diguem-ho així, la gran superestructura sobre la qual recau societàriament el que és el projecte Castor. Aquí, a l'esquerra, tenim ACS. ACS no entra al projecte Castor fins a finals del 2007. Compte, ACS entra al projecte Castor quan ja se li ha adjudicat l'obra. Són els canadencs de Castor UGS, d'acord, que és Dundee Energy, els que havien impulsat tot això. Però el govern espanyol, en un moment donat, els diuen a estos senyors, que eren un grup dedicat bàsicament a l'especulació i no a la producció, al que és a la construcció o la materialització d'aquestes infraestructures, que algú els ha de construir això i que, a més, algú ha d'obrir les portes de l'administració estatal. Qui millor que una empresa que, veient el desplomament que estava a punt d'arribar per la mateixa bombolla immobiliària que havia provocat, doncs diversificar el seu camp d'activitat. I és així com ACS, una empresa que mai havia tocat res de petroli, que mai havia tocat res d'energies fòssils, de cop i volta se posa a construir plataformes, compra dragados offshore, la seva enginyeria cobra, comença a moure's en aquest tipus de negocis, i ens trobem com ACS acaba fent tots els papers de l'AUCA. És a dir, ACS se li adjudica la construcció en un concurs que només podia guanyar ella, entre altres coses, perquè les empreses que havien de concórrer havien d'acreditar experiència en projectes energètics a l'estat espanyol, i això molt poques n'hi havia, i per als termes de capitalització, doncs també només ACS podia concórrer i el va guanyar. I poc després ACS entra en un 66% en aquesta societat. I ACS es converteix en la gran protagonista. Tots els papers de l'AUCA són per a ACS. Constructor, concessionari, controlant en un 66%, i subcontractista, a més de comissionista. Per què? ACS, tot el seu entramat d'empreses, sigui cobra, sigui dragados offshore, acaben participant en la construcció del Castor. Per contracte, el senyor Florentino Pérez acaba passant, en molts de casos, el seu marge de benefici industrial estipulat en un 5%, l'acaba inflant fins al 17%. I això ho reconeix el govern espanyol l'any 2012. I això ho sap el senyor Miquel Sebastià l'any 2010, quan posa un topall de 1.273 milions a l'obra. Però ningú fa res. Perquè la irresponsabilitat, la connivència i, sobretot, que és l'important, l'arbitrarietat, que és el que desmunta tot l'edifici conceptual i jurídic, tot l'entramat de l'edifici conceptual i jurídic del que són les democràcies burgeses occidentals, doncs queda una altra vegada totalment en entredit. L'origen de tots els mals, l'origen de tots els mals se pot sintetitzar en aquesta frase en negreta i subratllada d'aquí. Se compensarà l'empresa concessionària per el valor neto comptable sempre que estiguin operatives, però lo anterior no serà d'aplicació en cas de dolo o negligència. És a dir, podien fer el que volguessin que el cobrament estava garantit. Això no havia passat encara a cap altre magatzem de gas submarí. Però a partir d'aquest moment ens trobem aquesta clàusula. I és aquí l'origen de tots els mals. Vet aquí el que ara ens està comportant una indemnització gravosa, una llosa financera, una hipoteca tremenda que no només haurem de pagar en termes econòmics, sinó que estem pagant en termes socials i en termes de confiança en el que és aquest sistema polític. Doncs això és el que estem pagant. I aquesta indemnització que firma el senyor Miquel Sebastián, tot i que aquell dia, com ell diu, no estava al Consell de Ministres, doncs havia estat el senyor Joan Clos per darrere, havia estat el senyor Montilla, i anteriorment havia estat, per exemple, el senyor Rodrigo Rato, que és qui converteix el negoci privat com a estratègic que l'incorpora dins la xarxa estratègica de magatzems de gas submarí. Aquí estan els grans números. No, són només 400 milions. Els canadencs, quan van fer números l'any 2003, extret d'informes de la mateixa empresa canadenca, valoraven el cost de la inversió en 250 milions d'euros. Imagineu-vos, perquè ara estem parlant de què n'ha costat. Al fons estem ja quasi bé als 3.300 milions d'euros, probablement. Imagineu-vos el gran pelotazo, no? El gran pelotazo era tremendo. Sí que és cert que el senyor Florentino Pérez preveia guanyar quasi 5.000 milions explotant-ho pràcticament a 30 anys. Però realment, dels 250 milions als 1.760 que l'empresa, de forma acreditada, siga pel BOE, siguen documents públics,
de l'empresa o documents oficials ha cobrat 1.760 milions d'euros. I va inflar, com us he dit, com a principal actor, com a jo subcontracto, me subcontracto les meves empreses i les meves empreses subcontracten i faig de comissionista sobre a l'encarregar les obres, la plataforma marítima als Estats Units o portar aquí i allà de repartir tot el joc a costa, sapiguent que era una obra que havia d'anar a costa del sistema gasista, que se li garantia la inversió en tot moment, doncs evidentment això va ser una disbauxa. I ho va reconèixer la Comissió Nacional de l'Energia l'any 2012. Senyors, s'han fet adjudicacions, ha dit, diu la Comissió Nacional de l'Energia. S'han fet adjudicacions, ha dit de forma irregular a empreses sense cap principi de concurrència pública. I això és el que va fer l'empresa, com a concessionària i com a constructora. Juan, repeteixo perquè és molt important, ACS juga tots els papers de l'AUCA en aquesta història i té totes les de guanyar. Arriba el PP al govern. Arriba el PP al govern el 2011. El 2011 arriba el PP, clar, un negoci que venia a venir pel govern socialista, amb els quals havien tingut unes excel·lents relacions, ACS, que davant la constatació de que el consum de gas estava caent en picat, que estàvem, ui, mos ha agafat la bombolla, mos ha esclatat la bombolla, d'acord? Ja no era necessari el Castor. I el senyor ministre, llavors, també d'infaus record, José Manuel Soria, s'atrevís a públicament assegurar que això no es posarà en marxa. Però, ai carai, quan la maniobra de Florentino Pérez és decidir torno a la concessió perquè se'm garantís que se'm pagarà, se'm retornarà tot el que hem invertit, el senyor Soria i el govern del PP claudiquen. Claudiquen. I no només deixen d'oposar-se, sinó que li posen una altra catifa roja perquè el Castor s'acabi materialitzant. Com fer-ho? Doncs, entre altres coses, allargant de 5 a 25 anys el període que tenia l'empresa concessionària per a retornar la concessió, cobrar i marxar. I és així com va passar l'any 2014, perquè recordeu, la concessió és de l'any 2008. Si ens atenem al primer període de 5 anys, ho havia hagut de fer l'any 2013, però no. A 25 anys, el 2014, encara tenia marge per poder retornar a aquesta concessió. I és així com va actuar Florentino Pérez, una vegada més, a la connivencia explícita dels governs del PSOE i del PP, dels quals precisament no hi ha cap ministre, ni cap al càrrec, ni cap càrrec polític implicat a la investigació que està oberta al jutjat número 4 de Vinaròs des de l'any 2015. Són unes diligències, com ha dit la companya abans, per prevaricació ambiental, delicte ambiental, hi ha funcionaris de l'IGME, hi ha funcionaris del Ministeri d'Indústria, funcionaris d'Agricultura que van aprovar l'impacte ambiental, evidentment l'empresa, però ningú, cap alt responsable polític, figura entre aquesta llista. La investigació comprèn el que comentàvem abans, el que va ser el procediment de tramitació, l'autorització, els més de 42 permisos que va cuidar, poca broma, 42 permisos per a fer una obra. Modèlica Europa, cap obra d'infraestructures, cap projecte dedicat a la que és l'energia havia superat mai tants tràmits ni havia requerit mai tants permisos. 42. Aquest és el resultat dels 42 permisos, entre altres coses. La investigació, el tram econòmic empresarial, doncs en aquests moments està ballant amb diversos recursos administratius. La Generalitat ha recorregut les ordres que ens fan pagar el Castor quasi 100 milions d'euros a l'any a la factura del gas. El PSOE, cuidau, el PSOE va portar-ho al Tribunal Constitucional, a la indemnització, dius, home, una miqueta, vosaltres vau ser els que li vau aprovar i ara hi ha una nova Constitucional, de què anem, no? La plataforma del CENI, evidentment, i sobretot la seva acció davant la Comissió Europea, davant l'Europarlament, davant del BEI també, un altre gran responsable, la Mònica us parlarà més detalladament, i la SECOT també han portat això a les institucions comunitàries com a també responsables, com parlàvem abans en el tema del BEI. Bé, jo no em vull extendre molt més tampoc, però sí que volia deixar una cosa, i abans ho parlava el company geòleg, però és que van haver terratrèmols i van ser provocats per la injecció de gas. Hi havia falles allà. Se'ls va dir, escolteu, feu un estudi de risc. No van voler, explícitament ho van rebutjar. No només això, qualsevol empresa dedicada a fer
un projecte geològic d'aquestes dimensions i d'aquestes implicacions està obligada per ella mateixa a analitzar absolutament tots els escenaris possibles de risc. I això no ho va fer. Resultat, principals terratrèmols. Principals terratrèmols superposats de forma diferida, és a dir, si us fixeu a l'escala temporal, una és setembre-octubre i l'altra setembre, perquè les injeccions van tindre lloc precisament a principis de setembre, però ens trobem que la intensitat de les injeccions rarament, i dic rarament, se correspon amb la magnitud dels terratrèmols que van haver posteriorment. Això no m'ho he inventat jo. Això no m'ho he inventat. Això ho he contrastat amb geòlegs com el professor Josep Giné de la Universitat de Barcelona o el catedràtic emèrit de la Complutense, Luis González de Vallejo. És possible, sí, és possible que aquesta injecció sobtada sense tindre en compte les pràctiques, les bones pràctiques de la mateixa indústria i sense tindre en compte unes precaucions bàsiques, va acabar provocant, va acabar rebentant literalment el magatzem i va acabar provocant això. Fixeu-vos que les corbes no són matemàticament exactes, però el que és el dibuix, la tendència és molt clara. I atenció, perquè després arribem al mes de maig, després de 9 mesos d'indecisió, 18 mesos d'estudi, 600.000 euros al Massachusetts Institute of Technology, que com ja sabreu, en tecnologies de la comunicació i en robots són boníssims, són els número 1. Però pregunteu als geòlegs i pregunteu als enginyers si el Massachusetts Institute of Technology, entre d'altres, és conegut per l'anàlisi de fenòmens sísmics i d'estructures de geològiques subterrànies que poden emmagatzemar gas i les conseqüències que això tindria. Doncs bé, aquí tenim l'estudi que diu, entre altres coses, doncs que no podia saber, que l'empresa no podia saber què passaria. Com és possible això? No estem dient que qualsevol projecte, un projecte multimilionari, encara més, que a més està pagat a los diners de la butxaca de tots els consumidors, que està emparat pel govern espanyol, no prengués les precaucions bàsiques i que vingui un organisme de suposat prestigi com el mític i digui que no, que l'única forma de saber-ho és a partir d'ara amb el seu model computacional que ells han creat i que ens ha costat 600.000 euros més, que això no podia preveure's i s'exonera de facto al govern espanyol i a l'empresa de Florentino Pérez una vegada més. Diuen que els terratrèmols podien arribar a 6,8 si es tornés a injectar. 7,1, m'havia dit l'Eulàlia Massana de la Universitat de Barcelona. 7,1, això és una xifra considerable. Penseu, la gent que venim de la zona del Delta de l'Ebre ho sabem perfectament. Un 7,1, diuen els geòlegs, podria provocar la liquefacció de tot el que és la plataforma deltaica, és a dir, convertir pràcticament, passar d'estat sòlid a estat gairebé líquid, el que és el sòl deltaic. Imagineu les conseqüències tremendes. Tenim una nuclear, no, dos nuclears, tres en marxa, perdó, i una clausurada, però al fin i al cap, allà continuen els residus radioactius i continuaran, com no fem alguna cosa, pels segles dels segles. I això està allà a la vora. I això està allà a tocar. Un sisme de 6,8 podria ser nefast. I tot i això, doncs bé, l'OMIT, d'alguna manera, en un exercici de contorsionisme acadèmic i intel·lectual, acaba reconeixent que per a fer el seu model matemàtic va haver de modificar les dades geològiques d'escala UGS perquè els seus models no li quadraven. És a dir, els càlculs no s'havien fet bé, no només no es van prendre les precaucions, no hi havia ni la capacitat per a gestionar la informació ni la capacitat per poder executar de forma segura i fiable un projecte d'aquestes característiques. Si un pensa que allí sota el mar, a l'estructura geològica, com us explicava molt bé Llorenç abans, hi ha tota una sèrie de coves grandíssimes per on el gas, l'aigua del mar i el petroli que encara queda, circula lliurement, i realment això no és així, ens trobarem en un gran problema. I el gran problema, com deia el doctor Giné, és intenteu emplenar una botella d'un litre d'aigua amb 2 litres d'aigua. Això té unes conseqüències a nivell físic, a nivell de pressió, que és el que molt probablement, tot i que el govern espanyol encara no vol admetre i l'empresa tampoc, el que molt probablement va ocasionar el que ha estat la crisi sísmica del projecte Castor, que al cap i a la fi és, d'alguna manera, la conseqüència d'unes males pràctiques i de posar, com sempre, el negoci per damunt de tot. Un càlcul recent, només a grosso modo, 3.280 milions d'euros és el que ara mateix ens costa. Tot això està basat a les seues corresponents entrades al Butlletí Oficial de l'Estat i els informes de l'empresa. L'Alfons us donarà més detalls sobre això. És, doncs, el projecte Castor
un paradigma. Fins ara teníem autopistes de peatge per passar els cotxes, teníem vies d'AVE on no agafa cap passatger el tren, teníem aeroports que no podien volar però que teníem allà els aeroports, i ara tenim magatzems de gas que no poden tindre gas però que ens costen un ull de la cara i que s'ha convertit en un negoci espuri de dimensions inimaginables. Una vegada més, repeteixo, l'arbitrarietat, la connivència de l'administració amb aquests interessos, això ja no és només capitalisme d'amiguets, és el funcionament en majúscules del capitalisme. Necessita. Imagineu-vos la gran contradicció d'aquells que estan cada dia amb el mateix mantra repetint que hem d'eliminar la intervenció i la inversió pública, quan en realitat el seu negoci prové directament de l'expoli, del robatori, del que són els recursos públics. Doncs això és el paradigma, el nou paradigma que representa el projecte Castor. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi, dèiem això, parlant d'energia. Si pots, ara et faran unes preguntes, si et pots acostar una miqueta al micròfon i no allunyar-te, volaria. No, no, tu pots bellugar-te, se't sentia, però sí, sí, clar. Podem enfocar. Una cosa, convencem una cosa amb l'altra. Si voleu fer algunes preguntes, recordem també el tema del temps. Gràcies, Natxa, i gràcies, il·lustre testimoni, que també ha demostrat que a vegades no calen micros per dir la veritat. En el fil del que deia, jo tinc només dues preguntes molt senzilles. Quan parlaves que efectivament hi ha la falera, no?, de la construcció, el tsunami especulatiu, el mite del creixement econòmic il·limitat, i parlaves tan clarament d'aeroports sense avions, de trens sense passatgers, de gasístiques sense gas, d'autopistes sense cotxes, també caldria afegir de milers de pisos buits, no? Més d'un milió, sí, als països catalans. I ho has dit, jo crec que només és per incidir, quantes corrupcions condensa el cas Castor, perquè pràcticament té tots els patrons de conducta dels últims 10 anys, és a dir, al darrere hi ha un bipartidisme, no?, directament implicat, la retorsió del dret administratiu, els decrets a la carta, els nomenaments a dit, les decisions ad hoc, les clàusules d'escàndol, el rescat públic de fallides privades i cobrar, també això entra dins del miracle puntualment de l'administració pública en menys d'un mes. No? Has parlat també de la causa judicial oberta, que efectivament és només per motius ambientals, però aleshores, més que parlar de corrupció, que n'estem parlant també de la impunitat de la corrupció. I per tant, qui falta en aquesta investigació judicial? On estaven els organismes de control, tot el sistema formal que en teoria ha de vetllar pel bé públic? On situaries les responsabilitats polítiques primeres i últimes? I la darrera, que és també que ho has apuntat quan parlaves de paradigma, és que Castor finalment és la metàfora local d'això que se'n deia crònic capitalisme, el capitalisme dels amiguets, relacional, instrumental, convivencial, no?, essencialment protagonitzat per les elites polítiques econòmiques. I sobretot, qui falta, no?, qui faltaria, quina causa judicial en funció de la justícia, no?, de la justiciabilitat i de la reparació caldria en aquests moments. Moltes gràcies. Gràcies, David. Bé, jo penso que és, lamentablement, en el paradigma aquest, el Castor concentra múltiples vessants del que podria ser. Estem davant d'un cas de corrupció tècnica evident. Només us comentaré que l'any 2007, quan l'Institut Geològic i Miner, per cert, que la persona està imputada, o investigada, que diuen ara, perdó, doncs va aprovar donar el permís de la concessió, va ser el mateix personatge que va autoritzar el recreixement de la bassa d'Aznal Collar. I sense cap tipus de pudor, aquest home, i sense cap tipus de pudor, ni ningú que el controlés, va arribar a dir que ells no sabien què passaria quan s'injectaria el gas dins de l'estructura. És que ni van anar a estar in situ estudiant
com tampoc ha fet l'OMID, per cert, que s'ha basat en les dades d'Escalp, unes dades que no sabem d'on trauen, ni si són fidedignes ni si són correctes. Bé, per tant, ha quedat una altra vegada l'Estat espanyol i la seva administració, i ho diré vulgarment, han quedat amb el cul a l'aire per la seva incapacitat contrastada i demostrada de no poder gestionar ni de poder supervisar aquest tipus de projectes. O li va gran, o algú va fer els ulls grossos amb una intenció molt clara i molt premeditada. D'acord? Per tant, està molt bé que doncs, els funcionaris acaben responent per aquestes, dins de la investigació, acaben responent per tot això, però recordem que els funcionaris, en moltes i múltiples ocasions, responen al que són les consignes i els interessos dels responsables polítics dels seus respectius departaments o ministeris. I és aquí el que trobem a faltar. Hi ha responsables polítics. No es pot agafar i autoritzar una obra d'aquesta magnitud amb tots els desastres inherents que provoca i amb totes les hipoteques que ens deixa des del punt de vista econòmic i ambiental i social i sortir als mitjans dient és que jo aquell dia no estava al Consell de Ministres. Ui, és que jo no, això no ho sabia, que no ho portava. Això ho hem escoltat últimament i portem anys escoltant-ho. I això és el que no es pot tolerar. Algú s'ha de fer responsable. Algú ha de ser responsable. I són responsables en la mesura de que se'ls ha votat i que han estat investits per a fer unes funcions concretes. No es pot, no es pot tirar la pedra i amagar la mà. I és aquí on vaig jo. Hi ha responsabilitats. Hi ha responsabilitats econòmiques, evidentment, però és que mireu. Corporació Financiera Alba. Banca Marc. David, explica'm-nos qui era la Banca Marc. Florentino. Fluixà, los Albertos, aquells dels Ligos de Faldes, un recordador dels Ligos de Faldes dels Albertos, estos, això és ACS. Los canadencs, ja us he dit, és un personatge que mou 40.000 milions d'euros, que mourà els diners allà més li interessa. Jo quan estava investigant això vaig dir, carai, vaig a veure què fan estos canadencs. L'única cosa que vaig ser capaç de trobar és que estaven fent una petita explotació petroliera a les costes de Tunísia. Res més, però és que ni ells la feien, perquè ells no tenen ni mitjans tècnics ni capacitat econòmica per poder fer aquestes obres. I llavors passa el que deia Abelio abans, que resulta que l'any 2008, quan tenen la concessió, només treballaven 6 persones allí. Com és possible? I moltes de les quals eventuals. Com és possible això, no? Per tant, evidentment que hi ha responsabilitats societàries i corporatives, però jo crec que la gran responsabilitat és la responsabilitat d'una administració que fa deixació de les seves funcions. I ja podem entrar, jo crec que d'una forma prou conscient, més que no pas inconscient. I això, doncs, és el germen de la corrupció, és l'ADN del capitalisme, sigui un o d'amiguets, forma part de l'ADN del capitalisme, d'este país en general, en este país en unes condicions i en unes herències i en unes càrregues molt concretes, però és això del que ens hem de, és això del que ens hem de preocupar i del que ens hem de desempallegar d'una vegada, crec jo. Alguna pregunta? Gràcies. Ara, sí. A continuació escoltarem la Mònica Guiteras, que és membre de l'Observatori del Deute en la Globalització, ha investigat el finançament del projecte Càstor com a exemple de generació de deute il·legítim i de financerització de les infraestructures. Participa de la xarxa per la sobirania energètica i de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Si pots parlar davant del micro, millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, membres del Tribunal i públic assistent. Jo centraré la meva intervenció en dos moments molt concrets dins del projecte Castor, dos moments i dos aspectes clau. El primer és el refinançament del deute del projecte Castor gràcies al Banc Europeu d'Inversions i el segon és l'acceptació, l'aprovació de la indemnització a Escal UGS. La primera d'elles, aquest refinançament, cal que l'entenguem en un marc de crisi econòmica, de crisi financera i de retallades pressupostàries en aquests diners públics, inversió pública, que havia de finançar les infraestructures. En aquest marc, la Comissió Europea i el Banc Europeu d'Inversions pensen que és important explorar noves fonts i noves fórmules de finançament per tirar endavant els principals projectes europeus d'infraestructures.
els principals projectes segons, també he de dir, el seu criteri, o segons els criteris d'urgència i prioritat que els diferents estats membres doncs, estaven posant sobre la taula. Davant això, el que tiren endavant és una iniciativa que es diu Project Bond Initiative, que és la iniciativa de bons de projectes, que el que permet és un mecanisme financer que permet dividir el deute generat per la inversió dels projectes que siguin escollits en dos trams de deute. Això dels trams, que és un terme més tècnic, simplement és d'alguna manera dividir en petits pedaços el deute de les infraestructures, en aquest cas finançades. Un dels trams se li diu deute sènior i a l'altre deute subordinat. I com es reparteix aquest finançament? Doncs el Banc Europeu d'Inversions el que fa és assumir la part del deute subordinat que té menys prioritat en el cobrament i els inversors que són d'alguna manera motivats a participar d'aquests projectes es queden amb la part del deute sènior que té prioritat en rebre aquests cobraments. Per la Comissió Europea i pel Banc Europeu d'Inversions, aquest mecanisme, aquesta iniciativa, era una manera innovadora de generar aquesta motivació que faltava, segons ells deien, en el mercat de capitals. Però les diferents organitzacions que vam estar analitzant aquesta iniciativa, com som l'Observatori del Deute en la Globalització, però també l'organització de la que forma part l'Helena Gerevitza, que no ha pogut estar aquí, que és Recommon a nivell d'Itàlia i també Counterbalance, vam estar denunciant que en realitat era un mecanisme que el que permetia era, amb garanties públiques, pujar al vaixell aquests inversors privats que en realitat ja no estaven assumint aquest risc. Finalment, dins del marc d'aquesta iniciativa, el juliol de 2013, es fa el refinançament del deute del projecte Castor, es fa a més creant una societat expressament per a aquesta qüestió, que era anomenada Watercraft Capital, i es fa a Luxemburg, per tant, amb legislació pròpia de Luxemburg. El refinançament d'aquest deute va ascendir a 1.434 milions d'euros, que a més canviaven també els terminis que tenia el préstec previ que ACS havia demanat per poder tirar endavant la construcció. En un primer moment, el deute que tenia ACS amb un consorci de 19 bancs havia de pagar-se 7 anys. Doncs amb aquest refinançament, per exemple, es visibilitza no, que a més d'augmentar la xifra que es demana, també hi ha un augment dels anys durant els quals cal que es paguin aquests diners. En aquest cas, s'augmenta tot aquest temps fins als 21 anys i mig. Què fa aquesta emissió de bons? No? Què permet? D'una banda, hi ha una garantia del BEI de que ell assumirà una part d'aquest deute. En aquest cas, va comprar 300 milions d'euros i també genera una línia de liquiditat de 200 milions d'euros per si en algun moment és necessària. No? En aquest cas no ho va ser, sabem que hi va haver una indemnització bastant exprés a l'empresa de Florentino Pérez. A més, cal que posem sobre la taula que les garanties que estava oferint el Banc Europeu d'Inversions se sumen a aquelles garanties, no financeres, però sí de tipus legislatiu, que diferents governs van anar concedint a l'empresa a través de diferents canvis en els BOEs, en legislacions, com ja ha comentat prèviament la Aitana de la Varga. I el que tenim llavors són dos actors públics, el govern espanyol i també el Banc Europeu d'Inversions, que són els que generen la confiança per atraure els inversors. Són aquests actors els que permeten també, en concret, sobretot al Banc Europeu d'Inversions, que hi hagi una qualificació creditícia d'aquests bons que s'han emès que estigui a l'alça. I precisament perquè el BEI està allà com un dels actors clau, no? Generant aquesta confiança als inversors. De fet, crec que també és interessant destacar que en el prospecte d'emissió de bons, que és d'alguna manera allò informatiu que es dona als bonistes quan s'emeten els bons i a doncs els inversors que compren aquests bons, un prospecte que és molt, molt llarg, té unes 300 pàgines i per tant doncs, no podíem considerar que està a l'abast de
gran part de la ciutadania, no? Però aquest prospecte, per exemple, ja deia que seria molt probable que els bonistes cobressin en la majoria dels escenaris, no? Si hi havia procés habitual i el projecte tirava endavant, aquests bonistes rebrien el que són els interessos o els beneficis d'haver posat la seva inversió inicial, i si no sortia bé, hi havia doncs la possibilitat de que se'ls retornés la inversió inicial. Per tant, en qualsevol dels casos estaven coberts. Aquell mateix estiu que es van emetre els bons es van emetre el juliol de 2013, doncs a finals d'aquell mateix estiu, com sabeu, van ser els famosos terratrèmols que van portar a les primeres planes dels diaris el projecte Castor, i hi va haver tot un període d'incertesa, de paralització, i la planta doncs va estar aturada. Aquest era el moment clau en el que el govern espanyol havia de decidir què fer davant de tot això, però hi havia diferents escenaris oberts, i una de les evidències d'això és que mentre el govern espanyol no va decidir què fer, si aprovar aquesta compensació o no, els bons dels que us estic parlant van baixar la seva qualificació creditícia gairebé a bons escombraries, trash bons. El 3 d'octubre de 2014, també com ja ha estat molt mencionat, s'aprova el Reial Decret Llei que permet indemnitzar a la concessionària Escal-UGS, i a més és un decret llei que té rang de llei, no? Reial Decret Llei, cosa que fa que sigui molt més difícil, per exemple, ja no hi ha fase de debat parlamentari, és molt més difícil imposar doncs processos per intentar tirar-lo enrere, no? I per exemple, en aquest cas l'únic que hi havia com a opció eren aquests recursos davant el Tribunal Constitucional que van presentar, com bé ha dit el Jordi, per exemple, el PSOE, però també doncs la Generalitat de Catalunya. Aquest Reial Decret Llei, des de l'Observatori, pensem que obvia que, malgrat la clàusula 14, no havia estat considerada lesiva pel Tribunal Suprem, sí que hi havia dins d'aquesta sentència del Tribunal Suprem una petita part que potser doncs, a vegades la lletra petita ens passa per alt, però que nosaltres pensem que l'administració ha de tenir en compte, que és que la conducta dolosa o negligent de l'empresa concessionària pot afectar o fins i tot anul·lar, en el seu cas, el propi dret a la compensació. Pensem que això no es va tenir en compte, que es va obviar, i que diferents organitzacions que havíem alertat que hi havia altres escenaris que no deixaven a la població pagant amb aquesta factura, doncs no van ser contemplats, o si van ser contemplats, el que està clar és que no van ser implementats. També cal tenir en compte que es va obviar la potestat de no acceptar la renúncia, és a dir, el govern espanyol, quan dona aquesta concessió, també imposa unes obligacions a l'empresa, una de les quals era que la planta estigués operativa, i la planta no va estar operativa mai. Per tant, també una altra escletxa que el govern espanyol no va utilitzar en el pro de la ciutadania. Un cop s'accepta aquesta renúncia i s'otorga la indemnització, també és important que entenguem que ja comença a comptar el comptador dels diners, no? Comencen a acceptar-se aquests pagaments, no només ACS cobra en temps rècord, sinó que això ja apareix com a un deute que comença a créixer o que segueix creixent, com també després explicarà l'Alfons Pérez. Des de l'Observatori del Dret a la Globalització pensem que és un pagament que recau injustament i legítimament sobre la població, de manera directa als consumidors de gas, però també, com ja ha estat mencionat, de manera indirecta als consumidors d'electricitat i en general a la ciutadania. Però en contraposició a això, els bonistes no han perdut ni un sol cèntim en aquesta operació, només han perdut els futurs beneficis. Davant d'això, i ja per acabar, mencionar, no?, aquells dos termes que apareixen com a títol en la meva intervenció, que són aquests delictes de mala administració i de prevaricació, doncs que bàsicament es tracta de, també en com entenem aquest judici, no d'allò que pugui ser constitutiu d'una il·legalitat, sinó també d'una injustícia
o d'una il·legitimitat. No? I en aquest cas, per nosaltres és clar que en contra de l'interès general, no? L'administració va tirar endavant unes legislacions, en aquest cas aquest reial decret llei de la indemnització que va contra les necessitats i contra l'interès general. I per la part del que seria la prevaricació, que té a veure amb aquests càrrecs o funcionaris públics prenent decisions que, tot i saber que no són justes, són igualment implementades, jo diria que en aquest cas no només funcionaris, però com bé remarcava el Jordi Marçal, doncs càrrecs polítics que han estat darrere d'aquestes decisions. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Mònica, i ara les preguntes del tribunal. Gràcies, Mònica. A mi m'agradaria fer-te dues preguntes. Primera, a nosaltres ens heu demanat que jutgem a tres actors. Els actors és a ESCAL, UGS i ACS, el govern espanyol, el Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme i el Banc Europeu d'Inversions. Hem de veure si dels delictes que hem relatat se'ls pot imputar aquests delictes. Ara començaria la segona part i aniria encaminada per aquí la meva pregunta. Si han comès aquests delictes, s'han d'atribuir responsabilitats. I hi ha dues formes d'atribuir la responsabilitat. Una responsabilitat que és mancomunada. Cada un respon per allò que ha fet. I l'altra forma seria una responsabilitat solidària. Solidària en el sentit de no s'entén una responsabilitat sense una altra, o estem davant d'una bastida jurídica o d'un trencaclosques que cada peça és fonamental per arribar a la situació on he arribat ara. Per tant, la meva pregunta és una responsabilitat mancomunada que s'ha donat i que aquests tres actors han participat, o amb això que anàveu dient de connivència, és una responsabilitat solidària i tots estan implicats en això? Bé, jo penso que són responsabilitats que són molt difícils de separar i que, de fet, com he explicat, amb el que implica la garantia de la participació del BEI, aquesta se suma a allò que ja ha preparat el govern, sinó els diferents governs. No? I penso que una sense l'altra no permetria el que tenim en el cas del projecte Castor. És molt difícil separar-les i, a més, perquè això que deia, no? Una sense l'altra no ens hagués permès arribar al lloc on estem ara. El prospecte d'emissió de bons, per mi, és un exemple clar de que les dues són claus, no? Parla, el prospecte d'emissió de bons parla d'aquesta garantia pel fet de tenir la part del deute que és sènior, però també parla de que el govern espanyol té una sèrie de legislacions que fan referència a aquest projecte i que són les que permeten que els bonistes cobrin gairebé en qualsevol dels casos, no? És a dir, que no només que una sense l'altra no seria impossible, sinó que una amb l'altra agreuja molt més la situació en la que ens ha deixat a la ciutadania. L'altra seria, a banda d'atribuir responsabilitats, aquí hi ha, com tu deies, hi ha un pagament d'una indemnització que estem pagant nosaltres i que també és important anar contra això. Hi hauria alguna acció que es pogués fer per rebaixar aquest deute o per deixar de pagar aquest deute? Clar, aquí també crec que és de rebut reconèixer que la gravetat que això ja s'hagi aprovat és evident, però jo penso que hi ha un procés posterior que cal fer des de diferents escales, no? Recordant d'una banda tots els processos judicials que estan en marxa. No podem oblidar, no?, que hi ha les investigacions a Vinaròs, també hi ha aquest recurs que sobre diferents ordres de pagament dels peatges que ja estan inclosos a la nostra factura, doncs la Generalitat de Catalunya ha interposat, que no sé si havien estat mencionats fins ara, i hi ha també aquesta denúncia de la CECOT davant la Comissió Europea perquè la indemnització del Castor pot estar constituint una ajuda d'Estat, no? Crec que com a ciutadania hem de fer valer aquests diferents processos judicials que estan en marxa, no perquè hi tinguem plena confiança, sinó perquè crec que és essencial que hi hagi pressió ciutadana a que els processos es donin amb totes les garanties i que, d'altra banda, puguem seguir veient quines escletxes encara potser
no hem intentat. No? I en aquest cas crec que quan nosaltres defensem que el Reial Decret Llei és injust, no? El que hem de poder demanar és que es reverteixi, no? Que aquesta indemnització es reverteixi i que, per exemple, a dia d'avui pogués aturar-se, o sigui, com a requisit mínim, aturar el que ja estem pagant i el que aturar el que pagarem més endavant i el que ja hem pagat que pugui ser retornat, no? A través d'aquest conjunt de proves que crec que avui estem aportant i que són l'evidència de que allò que es va aprovar era injust i legítim, però també estem veient que potser també era il·legal. Moltes gràcies, Mònica. Penso que l'exposició era molt clara. Un parell de dubtes encara. Jo entenc que el Banc Europeu d'Inversions disposa de tot un sistema de garanties davant aquest tipus de crèdits. Oi? Llavors, voldria saber si en aquest cas s'ha respectat la mateixa norma interna del Banc Europeu d'Inversions. Aquesta és una consulta. La segona és, dins del sistema de Project Bonds que té el Banc Europeu d'Inversions, si hi ha d'altres projectes d'aquest tipus o si és un cas únic. I en tercer lloc, perquè aquest és un tribunal popular, parlant des dels drets dels pobles, no? I des de la sobirania dels pobles, quin és el teu criteri sobre projectes d'infraestructures de gran envergadura que són decidits des de la financiarització, que són decidits finalment pel capital financer? Sí, sobre la primera pregunta deies que no s'ha seguit la normativa interna. Ara... Vale. Sobre aquesta qüestió, nosaltres quan hem enviat conjuntament amb la plataforma del Sénia diverses queixes al Banc Europeu d'Inversions, cal dir que, per exemple, no han seguit la seva suposada normativa interna de donar resposta mitjançant el mecanisme de queixes d'allò que pugui denunciar-se davant d'ells. No? O sigui, van enviar una persona al territori per veure una mica doncs, com tiraven endavant aquesta investigació suposadament independent, però aquest procés s'ha quedat en res. El mecanisme de queixes del banc, que diuen que és doncs, aquesta part que els dona independència, no? De respondre a les possibles denúncies de la ciutadania, ha significat absolutament res. I això és molt important que quedi clar, no? Que allò que ells asseguren que és una garantia de resposta davant de la ciutadania no ho ha estat en cap cas. I també penso que cal remarcar que el Banc Europeu d'Inversions té els fons gràcies als estats membre. No? Cada estat membre aporta un capital de manera efectiva, o sigui, com de liquiditat, però a més aporta una part d'aquests fons en garantia. És a dir, si algun dia cal, això ho tens aquí disponible per fer-ho servir. No? I és en part això el que genera aquesta seguretat de la que jo parlava abans. I això, per mi, d'alguna manera també posa èmfasi en que són un banc públic. No? Per tant, allà també hi ha diners dels contribuents europeus. La segona pregunta, ara anava a respondre a la tercera, però la segona pregunta era... Vale. Altres projectes en una lògica similar, doncs evidentment, si l'Helena Gerevitz hagués estat aquí, us hagués parlat de l'autopista que és a Passante di Mestre, que està també finançada dins de la iniciativa de bons de projectes i que té darrere tota una trama de corrupció que és, o sigui, que és, no és presumpta, diguéssim, ja ha estat descoberta, hi ha diferents persones en aquest sentit imputades i a més que, com en el cas del projecte Castor, no és que s'estigués donant un primer préstec, sinó que era una autopista que en principi ja estava pagada, no? Però que aquesta part d'aquesta nova fase de refinançament el que fa és tornar a carregar més imports a la ciutadania. I a més, també és important que aquesta iniciativa, que havia de ser en principi una iniciativa per finançar projectes suposadament verds, finalment tenia entre el seu llistat de projectes
la majoria projectes gasístics i d'autopistes, per tant, de verd, diguéssim que n'hi havia molt poc. I sobre la última pregunta dels possibles perills de la ciutadania que recauen sobre la ciutadania en aquests processos de financiarització de les infraestructures, jo apuntaria potser diverses coses. No? D'una banda, quan financiaritzem una infraestructura, perdem de vista qui són els creditors. Nosaltres teníem abans que hi hagués aquest refinançament, teníem davant uns creditors que eren 19 bancs, potser no els sabem tots, però sabem que estava el Santander, CaixaBank, etc. No? Però quan aquest deute es refinança i ara ja està en mans dels bonistes, ara ja no, però quan ho va estar durant uns mesos, nosaltres no podem saber qui són aquests bonistes. No? I per tant, d'alguna manera, penso que perdem la pista als diners i a la inversió. D'altra banda, també, crec que fa que el que guiï la decisió sobre els projectes deixi de ser, si ho va estar en algun moment, les necessitats de la població i acabi sent què és el que necessiten els mercats financers. I per últim, doncs, que els béns comuns i els recursos naturals, quan són financiaritzats, doncs, deixen d'estar també la seva gestió i la seva propietat més lluny encara de les mans de la ciutadania i del poble. A continuació, ja l'últim testimoni és el de l'Alfons Pérez, que és membre de l'Observatori del Deute en la Globalització, centra les seves investigacions en el seguiment de les polítiques de seguretat energètica de la Unió Europea, així com els impactes d'aquestes en la població. També participa de la xarxa per la sobirania energètica. Val, doncs, bon dia. Bon dia, membres del Tribunal i també les persones presents. Jo em dic Alfons i la meva intervenció anirà molt en explicar la part de deute il·legítim, d'endeutament il·legítim, no? I també l'arquitectura de la impunitat que hi ha darrere del projecte Castor, però ho faré des d'una mirada molt particular, que és la del sistema gasista, no? El sistema gasista que al final som tots i totes. Intentant contestar la pregunta de quantitativament quan paguem per al Castor, com ho paguem i per què ho paguem. I ja us dic, des d'aquest angle. El primer que ens trobem quan parlem del projecte Castor és que tenim tot un seguit de xifres, no?, que ens van donant els mitjans i que han anat canviant durant el temps, no? I no sabem mai quina és la dada final, i a més hi ha una gran desinformació. Per això volíem començar amb aquest vídeo, doncs, on nosaltres com a observatori demanàvem informació al sistema gasista. Bienvenido al servicio de atención al cliente de Gas Natural Fenosa. Hola, buenos días. Mira, pues hace poco que vi un anuncio vuestro que decía que ayudabais a entender la factura del gas. No sé. Factura, no les entiendo. Y yo tampoco. Y tienen razón. En Gas Natural Fenosa queremos que nos entiendas. Ha habido un proyecto que se llama Proyecto Castor, que es un proyecto de almacenaje de gas. El conglomerado de empresas responsables del almacén gasista ya ha recibido las cantidades que el Ejecutivo ha obtenido gracias a un préstamo. Ese dinero se va a devolver en 30 años a través del recibo del gas que vamos a pagar todos los consumidores. ¿Qué posibilidades tendría yo de no pagar este almacén? Pues yo creo que ninguna. ¿Ninguna? ¿Cómo que ninguna? Bueno, darse de baja del suministro del gas. Queremos estar al lado de nuestros clientes y escucharles siempre. En Gas Natural Fenosa creemos que esto para ti es bla, bla, bla. Porque los clientes ya no quieren palabras, quieren respuestas. O sea, usted me asegura que no estamos pagando este almacén a través de la factura del gas. Yo lo que le puedo decir es que no lo sé. Vale, de acuerdo. Pues muchas gracias. Y si lo está pagando usted, lo estoy pagando yo también sin saberlo, porque yo también tengo gas natural en mi casa. Vaya. Sería una injusticia para los dos, entonces. Yo no he dicho que sea justo. Lo único que le puedo decir es que no aparece en su factura ningún recargo por ningún almacén de gasto ni nada parecido. Vale, pues de acuerdo, seguiré investigando sobre ello. Sí, investigue, por favor. A ver, la presentación. Val, doncs, motivat per el teleoperador que deia que investiga, doncs l'Observatori va començar a intentar investigar sobre quan quantitativament pagarem pel Castor. Per explicar-ho fàcilment, a veure com funciona això.
Perdoneu, no estic gaire acostumat a aquest tipus de mandos. A veure, per saber això, quan pagarem, la manera més fàcil d'explicar-ho és dividir-ho en tres parts. Una part és la indemnització, una altra són pagaments que ja estan executats, que ja han pagat, i una tercera part seria el que seria el desmantellament i els manteniments futurs que pagarem fins que no desmantellem el projecte. La indemnització, aquests 1.350 milions d'euros tan coneguts, no? Amb els interessos, si entrem al Real Decret 13/2014 i utilitzem aquesta fórmula fàcil, no? Trobem que els interessos també sobre aquesta indemnització són al voltant de 1.069 milions d'euros, això seria un primer paquet de pagaments, no? Que farem durant 30 anys, de fet ja els estem fent a partir de l'1 de gener del 2016, ja estem pagant a través de la nostra factura del gas. Un segon paquet, com us deia, d'altres pagaments o de pagaments que ja han estat executats, i aquí va des de retribucions provisionals abans del 2012, les de després del 2012, el gas Matalàs, la hibernació i el manteniment, absolutament tot, no s'han deixat cap cosa per cobrar. Això suma 660 milions d'euros. I per altra banda tenim això, no? El desmantellament, el desitjat desmantellament per una infraestructura que no es pot utilitzar i que a més pot provocar encara més terratrèmols, que es valora entre 200 milions d'euros, però evidentment cada any que no desmantellem hem de pagar aquest manteniment anual de 15,72. Quin resultat final ens dona la suma de tots aquests conceptes, aquests 3.280 milions d'euros que comentava en Jordi, però amb aquest afegitó de 15,72 milions d'euros més l'any, sí? Això és molt o és poc? Amb aquestes xifres tan grans sempre hem de trobar alguna comparativa per avaluar si és molt o és poc. Doncs mireu, les retallades en educació i salut del 2010 al 2014 a Catalunya van ser al voltant de 2.449 milions d'euros, més petita que el Càstor. I si ho comparéssim amb el pressupost de cooperació internacional de la Generalitat de l'any 2014, ens donaria per 530 anys de cooperació. Però tornem a la pregunta inicial. Quan paguem nosaltres, com a usuaris i usuàries del gas, a través de les nostres factures? I aquí ve el joc de la divisió. És a dir, tenim una xifra molt gran, 3.280 milions d'euros, sí? Però ara comencem a dividir-la. Hi ha una distribució temporal en aquests 30 anys que es paga la indemnització, de fet són 30 anys més 4 que ja portem pagant, i després hi ha una redistribució entre totes les usuàries que consumeixen gas. Si fem les divisions, dividim entre 34 anys, com us deia, els 30 de la indemnització més 4 que ja portem pagant, aquests 7.700.000 clients, i dividim, per saber-ho, quan es repercuteix la nostra factura, entre 6 factures que paguem l'any, ens surt aquest mòdic preu per al Càstor, no? 2,36 euros en cada factura, no? I direm, home, és petit, no? Si em permeteu fer un paral·lelisme arriscat, a l'any 89, la Lola Flores, quan la van dir que no pagava Hisenda, va dir, si cada uno de los españoles pusiera una peseta, no? Si cada uno de los españoles pusiera una peseta, ella ho veia molt, molt ràpid, en comptes de dividir, multiplicava. Si deia 40 milions d'espanyols, una peseta, 40 milions. Però aquest joc és al revés, no? Es redistribueix aquest pagament tan gran entre tots els usuaris de gas i arribem a aquestes xifres tan petites, sí? El total que acabarem pagant és al voltant de 426 euros. Això és molt difícil de determinar perquè aquí hauríem d'entrar també en dividir en diferents tarifes, o sigui, els usuaris i usuàries domèstiques acabem pagant proporcionalment més, però és evident que la indústria aquí també ja està, dentro d'aquests 7 milions d'usuaris. I quan es pregunta si hi ha responsables, normalment la nostra resposta sempre és zero. No hi ha responsables, però sí que hi ha responsabilitzats, no? I responsabilitzats i responsabilitzades hem estat tots i totes una mica, no? Directament a les factures del gas, indirectament a les factures de l'electricitat, sí? I també, evidentment, les persones que han patit les conseqüències del Càstor en el territori. També hi ha una distribució geogràfica, és a dir, on hi ha més grau de penetració gasística, on hi ha més usuaris i usuàries de gas, evidentment és el lloc on es contribueix més al pagament del Càstor. En aquest cas, doncs, Catalunya, Madrid, Euskal Herria i en unes províncies més que nosaltres també. Anem a veure la factura, no? Com al final s'acaba repercutint a les nostres factures del gas. Malauradament, no tenim una línia que digui hibernació o projecte desastre Càstor, no? 2,36, sinó segurament la nostra manera de visibilitzar, de veure, d'entendre aquest projecte seria bastant diferent. El Real Decret 13/2014 ens diu que Enagás, no? Que és l'empresa transportista de gas, és la tenedora del deute, diu té dret de cobrament amb càrrec al sistema gasista. El sistema gasista l'estan suportant els consumidors i consumidores de gas, sí? A través dels peatges i dels cànons.
Són termes molt tècnics, però el que fan, al final, això, els peatges i els cànons, el que fan és repercutir-ho en la part fixa i en la part, diguéssim, d'energia de la factura del gas. És a dir, si contra més consumeixis, més pagues Castor, i contra més cabal contractat o potència contractada de gas tinguis a casa, doncs més pagaràs Castor, també. Aquí he fet un desglosse de com seria desitjable que fos aquesta factura, no? Dient hibernació en almacén Castor, 2,36 a cada una de les factures, però no és l'únic pagament que s'introdueix a través de les factures del gas. Aquí tenim la hibernació de la regasificadora del Mosel, que mai s'ha posat en funcionament, només es va... Una regasificadora és una planta d'importació de gas a través de vaixell, que mai s'ha posat en funcionament, que el sistema gasista va considerar que ja tenien prou de plantes d'importació i es va hibernar. Es va hibernar, però clar, amb la factura pagada a través del sistema gasista, que com us dic són usuaris i usuàries de gas. I al Laudo de París, també una cosa ben interessant, una disputa molt forta entre Gas Natural Fenosa i l'empresa algeriana de gas Sonatrach per als preus del gas durant 5 anys. Al final, un tribunal d'arbitratge acaba fallant a favor de Sonatrach, acaben Sonatrach i Gas Natural Fenosa, arriben a un acord, en l'acord Sonatrach entra en unes molt bones condicions a l'accionariat de Gas Natural Fenosa, però Gas Natural aconsegueix una altra vegada que aquest sistema gasista reconegueixi 161 milions d'euros que anirien repercutits a la factura del gas. I això són 33 milions d'euros l'any, que dividit entre els 5 anys on ho pagarem són 0,71. I aquí es diu aquesta conclusió de la factura, diu la factura com a mecanisme de transferència d'un deute il·legítim. És a dir, segurament usuaris i usuàries estem d'acord o estarem d'acord de pagar la factura del gas. El que podem qüestionar molt és si volem pagar tots aquests conceptes que no tenen a veure directament amb el servei ofert per les empreses distribuïdores i comercialitzadores de gas. I ara passo ja a una segona part molt més curteta perquè d'explicar el per què pot passar això, no? Pot passar, sovint diem que en la construcció està el negoci, però ja només a l'entrar en la planificació gasista ja està el negoci. Fixeu-vos aquí la planificació del sector de l'electricitat i del gas 2002-2011, amb una revisió 2005-2011, catalogava el projecte Castor com un projecte urgent i de categoria A, no? Que s'havia de fer, amb un context de pujada del consum de gas i a més en una projecció futura de pujada de consum. Però l'any 2012, el que és l'òrgan regulador de l'energia a l'Estat espanyol, el que era, la Comissió Nacional de l'Energia, treu un informe que es diu «Medidas para garantizar la sostenibilidad económico-financiera del sistema del gas», perquè de sobte es van adonar que s'estava creixent el deute intern d'aquest sistema gasista. És a dir, que tot el que s'estava ingressant per al sistema no estava sent capaç de pagar tot el que el sistema reclamava, és a dir, totes aquestes infraestructures construïdes. Fixeu-vos, i perdoneu perquè és una parrafada una mica llarga, però fixeu-vos exactament què deia aquest informe de la Comissió Nacional d'Energia, que és un òrgan, diguéssim, independent. Sí? Deia, y lo puso en vermell, un sistema, el sistema gasista, es un sistema de planificación vinculante que para aquellas instalaciones, léase Castor, ¿no? Incluidas en la planificación, para aquellas instalaciones incluidas en la planificación, asegura a sus promotores la rentabilidad con independencia del uso que dichas instalaciones tengan. Això diu l'òrgan regulador de l'Estat espanyol d'energia en el 2012. Però no només això. En un altre paràgraf diu, a més, además este sistema de planificación vinculante genera incentivos incluso aunque las instalaciones, entén, no sean necesarias por errores de la planificación y de otro lado se trasladan a la administración y por ende al consumidor final los riesgos. Y marco un vermell, sistema de planificación vinculante. Y marco un vermell por errores de la planificación. ¿Y por qué? Perquè aquest és el gràfic de planificació gasista per al 2005-2011, 2008-2016, 2012-2020. Si us fixeu, la línia vermella és lo planificado, i la línia negra és lo planificado, i la línia vermella és el consumo real. Veieu algun error? Veieu algun encert? És a dir, aquest tipus de planificacions buscaven, i certament, veient el resultat és així, estimular la construcció de noves infraestructures de gas, de més gasoductes, de més plantes d'importació, de més magatzems, quan hi va haver una caiguda en picat del consum de gas a l'Estat espanyol. Sobre això hi ha responsables. Aquestes planificacions són totes de l'època socialista, però també n'hi ha del PP abans, evidentment. Hi ha unes persones dintre de la Secretaria
General d'Energia i Secretaria de l'Estat que feien aquests gràfics. Nosaltres com a observatori hem intentat contactar amb les persones que feien aquest gràfic i evidentment no ens han rebut la nostra proposta amb massa bona intenció, diguéssim. No? I també hi ha una empresa Enagás, que és una empresa bastant desconeguda, que està darrere de pràcticament totes les construccions d'infraestructures del gas. És a dir, el Castor és una punta d'iceberg en general, però especialment d'aquest sistema de planificació vinculant que al final acabem pagant tots els usuaris i usuàries a través de la nostra factura del gas. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Alfons. Si hi ha alguna pregunta per part vostra. Moltes gràcies, Alfons. Jo entenc que si has parlat de la generació d'un deute legítim també és perquè és un tipus de projecte que és realment de caràcter especulatiu, no? Que no ha generat cap benefici positiu sobre la població ni resposta a alguna necessitat concreta d'aquesta població. Imagino que és per això que parles de la il·legitimitat d'aquest deute que finalment tota la ciutadania acaba pagant. Sí? Aquesta és una, i després la il·legitimitat també en el fet de que assumir que dins de la factura poden haver tots aquests conceptes d'infraestructures que no tenen d'inici, no tenen aquesta vocació de servir en el sistema de proveïment energètic, no? Vull dir, són les dues coses. I llavors, que, doncs, si aquest projecte, com l'ha recalcat, jo penso, del punt de vista energètic i del punt de vista de la necessitat de la població, de la necessitat real de la població, no era necessari, no? Si era realment un projecte que no era necessari. I aquí, tornant de nou a la dimensió, diguem-ne, d'un tribunal dels pobles que té per objectiu el buscar i afavorir les alternatives des dels pobles, quines són les respostes que des de la societat civil organitzada s'han estat teixint davant, en primer lloc, aquest deute il·legítim, que suposo que no és l'únic, i davant aquests projectes energètics imposats, no? Gràcies. Bé, doncs, davant l'esfera del deute legítim, doncs, moviments com la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute, no?, que reclama que aquests deutes il·legítims no siguin pagats, no?, i que els assumeixin els responsables de la generació d'aquest deute. En aquest cas hi ha aquestes corresponsabilitats o responsabilitats concatenades entre el Banc Europeu d'Inversions, l'Estat espanyol i l'empresa ACS. No? I d'aquí haurien d'atibar també i acabar traient noms i cognoms dels interessos que hi ha darrere d'això. No? Perquè jo avui he explicat una mica l'endemà miatge del sistema gasista, però és evident que aquí hi ha empreses, no només ens hem de dedicar a veure les empreses que estan dedicades al gas, sinó totes les constructores que formen part de la construcció de totes aquestes infraestructures. És a dir. I la segona part que m'has comentat, quina era? Ah, Sobre les alternatives que des de la ciutadania s'estan generant respostes davant aquest tipus de projectes innecessaris. Sí. Bé, o sigui, hi ha xarxes internacionals contra els projectes inútils i innecessaris perquè malauradament és un tema que es replica en diferents territoris, no només diguéssim, a Europa, sinó en tot el món. I després també, o sigui, diguéssim que a Catalunya hi ha, per exemple, la xarxa per la sobirania energètica que està promovent això, entendre l'energia com un fet de sobirania popular i per tant intentar que l'impuls del nou model energètic vingui no només per l'impuls de les renovables o l'eficiència energètica o els termes més tècnics, sinó per l'empoderament de la ciutadania i que tinguem alguna cosa a dir en aquest món tan complex de l'energia. Sí, una de les coses que almenys a mi em criden l'atenció és la multitud increïble d'errors tècnics. Com tot està trufat d'error sobre error dels tècnics que han dit burrades. I aquest darrer gràfic teu és verdaderament impressionant. Trobem que hi ha una planificació per a l'energia del 2015 que està allà
en el cel i la realitat és molt més baixa. Aleshores, jo et pregunto i preguntaria també a altres membres que han sigut testimonis si existeix en tot el que hem analitzat aquí alguna consciència de la feblesa dels treballs tècnics i de com s'estan utilitzant no solament els aspectes polítics, que hem parlat molt aquest matí, sinó també dels aspectes tècnics. Perquè moltes vegades es estan dient constantment, per tot, que això ho diuen els tècnics. No n'hi ha diners per les pensions, no n'hi ha diners per la sanitat, la reforma fiscal ha de ser així, ha de ser així, perquè els tècnics ho diuen. Bueno, si mirem qualsevol aspecte concret, el que passa és que aquest és tan clar, tan clar, tan clar, que veritablement jo me demano, ni una vegada he pogut llegir en tot el que he llegit sobre Càstor, ni en tot el que s'ha dit aquest matí, que es posa en qüestió la qüestió de la validesa dels tècnics. Que els responsables són els polítics, no són els tècnics, però que ens adoneixin una mica. I te demano, i demano als altres també, si veritablement en algun lloc hi ha aquesta consciència de la feblesa d'això que diuen tècnics, que moltes, moltes vegades de tècnics tenen molt poc. M'apunto quines coses. Val, sobre els errors tècnics, i molt lligats amb aquest gràfic. Clar, quan ens posem a analitzar el que hi ha darrere de la Secretaria General d'Energia, ens adonem que els tècnics, la majoria de persones, no són del món de l'energia, són economistes. Són doctors en economia, són... No? Aleshores, jo titllaria aquest tipus de gràfic, com deia abans, previsions i planificacions interessades per estimular un sector molt concret. És a dir, els gràfics no poden baixar, és evident. Els gràfics no poden baixar, els gràfics han d'anar cap amunt. Perquè dic, jo m'imagino quan estaven fent la selecció de personal dels planificadors, deia, bueno, vosaltres sabeu fer una línia cap amunt? Sí, vinga, va, doncs ja sou planificadors. Perquè bàsicament és el que han fet en aquest gràfic. Ja és a títol de broma, però al final sembla que el resultat és aquest, sí. Interessant el que comentaves sobre la feblesa de la ciència, sí que hi ha paradigmes com el paradigma de la ciència postnormal, on inclou els experts i també la ciutadania, no? I al final la ciència o el resultat de la ciència no només ve de l'esfera dels experts i de les expertes. Per exemple, en el món de l'energia ens hi trobem molt, no? Els experts i les expertes, no? Principalment els experts, perquè són masculins, ens determinen el que han de fer, no? Diu, no, aquest és el model que heu de seguir i tal, quan no entenen que la complexitat ara mateix ja no està en els despatxos d'enginyeria, sinó està en el territori. O sigui, el difícil és veure què fem en el territori, no quan tu treus una cosa des de Brussel·les, des de Madrid o des de Barcelona, des dels centres de poder. I d'altra banda, també diria, hi ha aquesta ciència postnormal, però també hi ha la ciència mercenària, no? Que és la ciència que segueix unes ordres molt concretes que la financien, no? I això hi hem d'estar molt atents i molt atentes. Jo no diré que el MIT forma part d'aquest paradigma, però tampoc diré que no en forma part. Jo tinc una qüestió que en realitat m'ha rondat amb diferents testimonis. No sé si em podràs contestar, però intentaré... És que tinc curiositats sobre molts dels aspectes que han aparegut, no? Però hi ha un que, segurament per l'àmbit en el que jo desenvolupo la meva activitat, que és el dret constitucional, que m'ha semblat... Jo no havia vist res igual. O sigui, hi ha un real decret llei amb el que es decideix una indemnització, les condicions de la mateixa, i en aquest real... quan tot el procediment anterior s'ha fet mitjançant decret o mitjançant actes administratius. Això què vol dir? Que si en el moment en què s'ha de resoldre la indemnització es fa mitjançant un decret llei, un real decret llei, és que l'objectiu, perquè un decret llei no és més ràpid, no té efectes més ràpid que un decret, al revés, és molt més ràpid un decret, perquè un real decret llei també necessita... un procediment intern una mica més llarg. Un decret és molt més ràpid. Per tant, no era per la velocitat en què s'havia de fer, sinó era perquè la sensació des del punt de vista jurídic és la voluntat manifesta de bloquejar la possibilitat de que la ciutadania recorri davant de la jurisdicció contenciosa administrativa
la indemnització. Si ho fas mitjançant Real Decret Llei, l'única manera és recórrer davant del Tribunal Constitucional, a la qual cosa no té legitimitat la ciutadania. No podem recórrer al Tribunal Constitucional si no és mitjançant recurs d'emparament, però és un procediment més llarg. Per tant, la meva pregunta és, quan s'aprova aquest Real Decret Llei, les organitzacions que esteu fent el seguiment de tot el projecte i de tota la conflictivitat, sou conscients d'aquesta circumstància? Hi ha algun tipus de resposta? Capteu algun tipus de resposta d'altres organitzacions o mediàtica o de forces parlamentàries? Perquè, de veritat, ho dic sincerament, arriba un nivell d'escàndol que jo, ja dic, potser és una qüestió molt del meu àmbit, però que jo no ho havia vist tan exagerat com en aquest cas. I també m'interessa saber si veu captar algun tipus de, o veu poder percebre algun tipus de reacció de partits polítics, de forces parlamentàries o d'altres organitzacions, o va passar desapercebut. Vale, gràcies per la pregunta. No sé si et podré contestar amb total precisió. Jo el que sé és que en aquell moment, potser la Mònica ho sap millor, vam anar a Madrid i vam intentar presentar, o sigui, parlar sobre aquest recurs d'anticonstitucionalitat, no? Intentant que 50 diputats, no, es posessin d'acord per presentar el recurs. El que sé és que crec que va ser el PSOE, no? Que al final el va presentar per al seu compte. Sí. El PSOE sí que el va presentar per al seu compte. Sí que va haver certa reacció a la manera de fer-ho. I sobre termes, no, en termes no jurídics, sí que val a dir que això d'intentar no bloquejar-ho i tornant a l'esfera financera, també s'ha de veure que aquí hi havia uns pagaments molt clars que s'havien de fer els bonistes, no? O sigui, hi havia molta pressió per part de Brussel·les, per l'esfera d'aquests bancs públics, per el Banc Europeu d'Inversions, perquè el 30 de novembre s'havia d'executar un pagament dels bons. És a dir, l'haver demorat aquest pagament o aquesta indemnització, no? També tenia una repercussió, és a dir, hi havia una estirada d'orelles per part dels poders de Brussel·les, no? A l'estat espanyol. I aquesta podia ser també una motivació per haver-ho fet d'aquesta manera. Molt bé, moltes gràcies. Sí, sí. Vols afegir alguna cosa, Moni? Sí, en principi sí. Vam fer llavors, com explicava l'Alfons, va ser intentar contactar totes aquelles forces que no fossin ni PP ni PSOE, perquè ens semblava que no tenia cap sentit que el mateix PSOE imposés aquest recurs, com ha recordat el Jordi Marçal, no? Quan ells han format part activa de tota aquesta catifa vermella. Llavors nosaltres vam fer un intent, sí que ens sortien els comptes, si tota la resta de diputats que no eren ni PP ni PSOE s'ajuntaven per fer aquest recurs, però no va ser possible, no ho vam aconseguir. Conjuntament Observatori i Plataforma del Sènia vam fer aquest intent i va ser realment molt complicat. Una de les coses que penso que són interessants i que val la pena mencionar és que la Generalitat ha interposat recursos per la seva banda, però quan vam demanar que, tal com ho estava fent com a Generalitat, intentés d'alguna manera també juntar-se amb altres forces polítiques i fer-ho també des dels 50 diputats que podien fer-ho, no vam tenir una resposta positiva, no? Llavors, crec que és interessant mencionar-ho perquè, bueno, no sé si a nivell de joc polític era més interessant presentar-ho com a Generalitat, però al Congrés no fer-ho, quan crec que valia la pena presentar tots els recursos que es poguessin presentar. Llavors l'única opció que quedava era que ho fes el PSOE sol, que vull dir que, bueno, s'ha presentat i allà està, però per nosaltres és un recurs que a nivell ideològic, doncs, té molta menys validesa, no? Però, bueno, en tot cas, mencionar aquesta part també. Gràcies al Jordi, a l'Alfons i a la Mònica pels seus testimonis. Acabem aquesta part, ara ve la part que el tribunal s'ha de retirar per deliberar i discutir, no sé si teniu molt a discutir, però discutir. I nosaltres ens quedem ara aquí un moment, teniu uns 15 minuts, vull dir que us esperem d'aquí un moment, per escoltar unes intervencions del que hem anomenat la fila zero, per acabar ja de tancar tot això. Esperem, si voleu, que marxi el tribunal per fer-ho més com ha de ser.
Doncs com dèiem, mentrestant, mentre estan deliberant, escoltarem aquesta fila zero. Començarem amb la Laia Serra. Ella és advocada penalista i defensora dels drets humans dintre d'advocades penalistes. Ha treballat en el cas Esther Quintana, el 15M, la repressió, la necessitat de combatre el discurs de l'odi i les noves formes de fer política. Hola, bon dia. Si t'aixeques, Laia. Sí? Sí. Bon dia a tots i totes. Gràcies per convidar-me. Realment tenia informacions del procés Castor, però després de veure la feina, no?, que s'ha sintetitzat amb les intervencions dels testimonis i aquestes presentacions, és espectacular i dona molta satisfacció i molta tranquil·litat també que hi hagi gent amb tanta capacitat tècnica per poder, no?, indagar en tots aquests aspectes que moltes vegades, d'alguna manera, perquè tenen contingut tècnic, científic i de més, ens dona la sensació de que no hi tenim accés o un marge d'intervenció directa. També, evidentment, amb la categoria del tribunal, crec que, no?, el judici i la resolució que es doni tindrà molt de valor. També estic contenta de veure que en aquesta casa el Col·legi d'Advocats també acull iniciatives com aquestes. No és algo molt habitual i sobretot penso que a l'Estat espanyol i també a Catalunya potser no tenim una trajectòria, no?, tan arrelada d'aquest tipus de judicis que tenen un valor popular, un valor simbòlic molt important. En d'altres àmbits, en d'altres països hi ha més trajectòria i en tot cas, doncs, ho celebro, no?, que aquesta institució serveixi també aquesta finalitat i doni cobertura en aquest acte. En quant al procés del judici, no?, Castor, evidentment jo crec que desconeixia la magnitud, almenys econòmica, no?, com s'ha estat exposada, però jo crec que forma part, doncs, d'un exemple del capitalisme, no?, depredador que tenim, és a dir, un exemple claríssim de la socialització dels costos, no?, i la privatització dels beneficis. I en tot cas crec que no podria afegir res més i celebro de més també que en un dissabte al dematí la sala estigui tan plena. Gràcies per convidar-me. Energètica i membre d'Enginyeria Sense Fronteres. Hola, bon dia. Sí? Bueno, pues, res, jo molt breument, perquè jo crec que ja s'han dit moltíssimes coses. Jo crec que el Castor és un exemple més, no?, dels abusos d'aquestes grans empreses, de la impunitat amb la que actuen. I clar, quan tenim més d'un 11% de la població, doncs, que està patint pobresa energètica, com explicaven les meves companyes en el vídeo, no?, que no encenen la calefacció a l'hivern perquè no la poden pagar, o que cuinen amb fornets de camping gas perquè en el seu moment els hi van tallar el gas i no poden fer servir la cuina, o es dutxen a l'hivern, doncs, amb aigua freda, doncs, perquè no es poden permetre utilitzar el calefactor, doncs, és realment una vergonya, doncs, que estiguem pagant en les nostres factures, doncs, aquests pagaments il·legítims, no? El Castor és un exemple, però hem vist que no és l'únic. I és una vergonya que estiguem pagant, doncs, aquesta indemnització al Florentino Pérez. Igualment, per altra banda, jo crec que avui és un exemple, doncs, de que la ciutadania, doncs, no es queda de braços creuats, que ens organitzem, que denunciem, que lluitem i sobretot que podem canviar coses com moltes de les organitzacions, doncs, que avui en dia estan aquí. Gràcies. Gràcies, Maria. Ara escoltarem l'Helena Osta, que és investigadora de l'Observatori de Drets Humans i Empreses del Nord d'Àfrica i Orient Mitjà. Bé, en primer lloc també em sumo a la celebració d'aquest acte com la Laia. I nosaltres, com a Observatori dels Drets Humans, també hem investigat a l'empresa CS, no pel cas Castor, sinó per una empresa, un grup filial de l'empresa CS, que és SEMI, que és una empresa que, a més de treballar, bueno, de tenir una acció econòmica aquí a Catalunya i a Espanya, també té accions econòmiques a altres països del món. La nostra investigació es tracta de la seva actuació a Israel i també en els territoris ocupats, i el que evidencia l'informe
és que aquesta empresa està col·laborant d'una forma directa en la xarxa ferroviària d'Israel. Un projecte que és àmpliament pervers, primer perquè el seu traçat passa pels territoris ocupats, de manera que expropia els territoris de Palestina, i a més, les persones que estan vivint en aquests territoris de Palestina no poden utilitzar el transport. Així doncs, des de l'ODE ens sumem en aquesta denúncia a ACS, que a més de ser responsable del cas Castor, també és responsable d'aquest crim de guerra que, tal com reconeix el dret internacional, consisteix en un crim d'expropiació i pillatge als recursos del poble palestí. Moltes gràcies. Gràcies, Helena. I finalment escoltarem la Blanca Baies, que és membre de l'Observatori del Deute en la Globalització i part de l'organització, part important de l'organització del Judici Popular al Projecte Castor. Aprofitant que tinc el micro, nosaltres des de l'organització del Judici Popular volíem simplement agrair a totes les persones, col·lectius, moviments que esteu aquí presents, perquè creiem que hem fet una mica nostra la veu dels companys i de les companyes del Sénia, però també creiem que la lluita i la denúncia que s'ha fet avui és la del conjunt de les plataformes ecologistes que estan en defensa del territori i en contra d'un model energètic i de construcció d'infraestructures que ens desposseeix dels nostres recursos i que genera un deute il·legítim que es transfereix a la ciutadania. I no només de les organitzacions ecologistes, sinó també de les organitzacions que lluiten contra els tractats de lliure comerç, com és la campanya No al TTIP, que tenim algunes de les persones membres presents, també de les organitzacions que lluiten contra el deute il·legítim, com és la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute, que tenim aquí a segona fila, i del conjunt de lluites socials i contra el model econòmic i financer, que, com dic, són els responsables d'aquests projectes estafa, d'aquesta despossessió dels recursos naturals, del robatori de la nostra sobirania i de la transferència d'aquest deute il·legítim cap a la població. És deute i és un deute que nosaltres creiem que no és nostre. Nosaltres no devem aquest Castor ni devem el conjunt de castors que s'estan intentant imposar a través del que són els partenariats públic-privats. Creiem que hem d'apuntar a la impunitat que tenen les empreses transnacionals que estan construint aquesta sèrie de projectes, però també hem de demanar explicacions a un estat, a una administració pública que està en connivència amb aquestes empreses. Creiem que l'Estat ha de garantir per l'interès general, no per l'interès privat i econòmic. Creiem que ha de vetllar per les persones, no per la banca. Ha de vetllar pel nostre dret a decidir, per la sobirania dels pobles, no per l'extractivisme. No ha de vetllar pel deute il·legítim i el capital, sinó que ha de vetllar per la vida. Volem explicar-vos que aquest judici forma part d'una estratègia política molt més àmplia, que el judici d'avui no és finalista, no té un objectiu finalista, sinó que vol anar molt més enllà per, com dic, marcar aquest model que no volem. I convidar-vos també a assistir, quan es llegeixi la sentència d'aquest judici, ja que avui només sortirà un veredicte, i també celebrar que aquest setembre es farà 10 anys de la lluita de les companyes del Sénia, no? Perquè farà 10 anys des de la primera gran mobilització contra el projecte Castor, i celebrem també aquesta lluita. Jo per la part que em toca, jo ja flipo normalment de normal, ja tinc bastanta informació també de normal, afegir més informació, més jo que sóc de lletres, veure tants números, ja estic bastant atabalada, és un pastó en tot, això és el meu resum. És allò que et diuen quan fas obres, ens hem passat de pressupost, hòstia, no, us heu passat de morro, no? No de pressupost. Tothom té dret a planificar malament, diria jo, però aquest dret també s'ha de limitar. Estava pensant ara en aquesta frase que no sabré reproduir, que s'ha fet tan famosa aquests dies, d'aquest president impresentable espanyol,
cuanto peor mejor para mí, clar, cuanto peor para nosotros mejor para él, no? Al final, bueno, ens estan dient tota l'estona des de determinats càrrecs polítics això. T'ho diuen a la cara, nosaltres ho rebem i posem l'altra galta. Bueno, posem l'altra galta relativament. Avui no estem posant l'altra galta i jo crec que es tracta una mica de no continuar posant-la, perquè, entre altres coses, és un concepte una mica cristià i a mi em fa una mica angúnia. Però, a banda d'això, coses interessants que s'han dit. Hòstia, a l'agost la gent treballa, no? Hem vist aquestes coses que es publiquen el 2 d'agost i el 20 d'agost ja ho està de tenir tot resolt. A l'agost en aquest país es treballa, això està molt bé. També recordeu que el Mariano Rajoy a finals de juliol declararà, no com a investigant ni com a res, sinó que declararà, però també de cara a l'estiu, perquè ja tots ho perdem de vista. Però està bé saber que juliol i agost encara es continuen fent coses. També és molt curiós pel que hem anat veient avui aquí, que hi ha coses que es fan molt ràpid, molt ràpid, i hi ha coses que es fan molt lentes, i curiosament les que es fan molt ràpid ja sabem quines són i les que es fan molt lentes també. Això també és una cosa que igual hauríem de canviar, o que tot es faci ràpid o que tot es faci lent, o variem i que les coses que s'han de fer ràpides es facin ràpides i les lentes ja, si són com aquestes, més val que no es facin, no? En fi, que tot va augmentant el bon humor de cara a un dissabte i un cap de setmana com aquest de molta calor. També una altra cosa que s'ha dit molt interessant i que són aquestes paradoxes en les que vivim diàriament, no? Que el bon negoci sigui tancar la paradeta, no? O sigui, que el que et surti a compte realment com a empresari sigui muntar tota una infraestructura i que tancar-ho és el que realment et surti a compte. En fi, jo de tot, perquè ja us dic que m'explota el cap i les cames, avui entenc la gent que treballa de peu moltes hores, com es deu sentir la meva solidaritat per totes aquestes persones, jo que em passo el dia asseguda. Dues coses molt importants que s'han dit des del meu punt de vista. Aquesta que ens explicava, que ens deia el geòleg, no, d'empoderar-se de la ciència, jo ja et dic, en el meu cas és molt difícil perquè sóc de lletres, però sí que és veritat que tenir un coneixement molt més ampli de les coses, almenys intentar entendre les coses, ens ho farà tot molt més útil a l'hora de protestar. Per tant, incidir també una mica en tots aquests estudis que ens costen una miqueta. Però sobretot jo em quedo amb el concepte via mobilet, no? Teníem via satèl·lit i via mobilet. Jo crec que és el concepte que hem de sortir avui amb això. Quan ens demanin una cosa, deixa't de satèl·lits, vine aquí. Que jo te'l robaré aquest concepte, ja t'ho dic, soc guionista i robo tot, però el concepte via mobilet a mi m'ha encantat. A nivell personal, si em permeteu, a mi, a part de lo de les cames i tot això que jo sempre em queixo, em fa molta il·lusió poder participar també com a persona i com a periodista. També tinc unes grans queixes sobre els mitjans de comunicació, com tracten els temes, com deixem de tractar-los, com no insistim en determinades dades, etcètera, etcètera. Ja sabeu com funcionen totes les estructures, però és un gust poder participar també com a ciutadana de totes aquestes mogudes. Per tant, agraeixo a l'organització que m'hagueu deixat estar aquí de peu dret. I no sé... No, m'han donat un cafè i un bocata com a tothom. Jo acabo aquí perquè si no ja només començo a dir moltes tonteries. Tenim encara un parell de minutets si algú vol afegir alguna cosa abans de que aparegui el tribunal o callar per sempre és una altra possibilitat. Aquí. Gràcies. És que hem parlat de tot i penso que al fons ens tindria que donar l'última sorpresa. És una encerrona, ho sento. Se van negociar 1.400 milions que van anar per a pagar aquests eurobons. Si ens podia explicar avui per avui a qui se li van donar i qui és el deutor. Has de contestar tu.
Bé, bon dia i gràcies també per aquest acte. M'han demanat que també digui unes paraules. Jo soc regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Alcanar, de l'Ajuntament que primer vam començar a patir este no sé com dir-ho, esta falta de respecte, esta burla al territori, i és gràcies al moviment en defensa de les Terres del Sénia que va néixer precisament al Canà el 2007 per denunciar tota esta disbauxa que es va començar a descobrir tot este pastel, no? Que com d'anats a vedia el negoci està en tancar la paradeta, el negoci era rodó. Jo només volia transmetre la meva felicitació com a representant de l'Ajuntament, en aquest cas, a tota la gent que heu assistit avui aquí i, com no, als veïns i veïnes d'Alcanar, que pràcticament hem omplit un autobús per a pujar esta matinada aquí, i, com no, als... I com no, en aquesta colla, Nebelio, Marcadi, Elòdia, Joan, la Cristina, que avui la tenim d'exàmens a la universitat, i molta gent del poble que, com tu bé dies, este setembre farà, o este agost farà 10 anys, que és una lluita incessant per defensar el nostre territori. Només una dada d'exemple. Ara se presentaven els pressupostos de l'Estat espanyol i la inversió que es preveu a les Terres de l'Ebre és paral·lela, pràcticament, al manteniment del projecte Castor. Això és el que el govern espanyol estima el nostre territori. Res més, no vull dilatar-me més, que es fa l'hora de dinar i tenim un llarg recorregut cap a casa. Gràcies i felicitats per la iniciativa. Moltes gràcies. No, responc molt ràpid a la pregunta de l'Evelio. Clar, bàsicament el creditor, que primer eren aquest consorci de 19 bancs i després eren els bonistes, ara ja no són ells. Ara, en realitat, quan nosaltres paguem el Castor a través de les nostres factures del gas, li paguem a Enagás, però Enagás li paga a uns altres tres bancs molt coneguts, que són CaixaBank, Bankia i, si no recordo malament, el Santander. Per tant, ja sabem qui són. Quan jo estudiava comptabilitat, deia haver i no hay deute de ningú més que els particulars. No, aquí com a bon negoci especulatiu que era això, van posar evidentment fons de pensions, fons sobirans, inversionistes, evidentment, la raó que havia per posar una empresa, o sorpresa, radicada al Gran Ducat de Luxemburg, part del territori de la Unió Europea, però amb una legislació fiscal molt peculiar, diguem-ho així, doncs evidentment era, com han dit abans, com ha dit la Mònica, era també interposar una cortina de fum perquè no sapiguem exactament qui estava. Es reunien, a més, a través fent conferències a través d'internet, d'acord? Convocaven a través d'internet, tenien una pàgina, entraves allí i havia comunicat, tal dia, tal hora farem una call conference, connecteu-vos tots, no? Era una cosa una mica esotèrica, no? Per a gent que estava introduïda realment. Però figuraven això, inversors, fons de pensions, fons sobirans. Moltes vegades aquests fons de pensions són d'estats o de països que realment viuen del que és l'explotació dels hidrocarburs, valgui la redundància, i això és el que es va saber. Sí que està clar que el govern espanyol va portar molta pressa per a acabar pagant. Era el decret, era el 4 d'octubre, el 30 de novembre, que s'havia de tornar tota la inversió, és a dir, els 1.460 euros s'havien de tornar, aquell dia doncs l'OBI tornava a tindre els diners. I aquesta és una mica la història macabra, no?, de com ha anat tot. Gràcies, Jordi. Ara la Maria farà un molt breu anunci i després ja passarem a la lectura del veredicte. Hola, moltes gràcies per haver-vos quedat tota aquesta estona i gràcies a tu també, Natza. Si ara t'has quedat amb gana, encara queden entrepans i t'ho podem... Res, és molt breu, que nosaltres a l'hora de muntar el judici també hem patit alguna espècie d'inflació de costos i tal, i si al sortir voleu
passar per un vot i de deixar-hi alguna cosa ens ajudarà. Sí, bueno, perquè hem anat al govern i no ens han volgut indemnitzar i ens hem hagut d'espavilar d'altres maneres. I, bueno, què faig amb el... Ara les posarem un rellotge i ja sentim tic-tac, tic-tac, fins que no entrin. És la manera d'esperar, molt distreta. Honorables membres del Tribunal es disposen a emetre un veredicte parcial sobre la responsabilitat de les parts acusades en relació als fets denunciats del projecte Càstor. Us escoltem. Gràcies, Natza. Bon migdia a totes i a tots. I com és, no és curt, farem un spoiler que és que no és absolutori, però en tot cas és el veredicte provisional d'aquest judici popular al projecte Càstor a Barcelona el 17 de juny de 2017. I en nom de tots els companys i companyes, diu així: constituït el Tribunal per jutjar les responsabilitats per les vulneracions fruit del disseny i execució de l'activitat relacionada amb la plataforma Càstor, s'ha creat a les parts acusades i la seva defensa després de ser notificada formalment en el seu dia en estricte respecte al dret de defensa. Davant les seves incompareixences, s'ha passat a cridar i a interrogar els diferents testimonis de les parts acusadores. Valorats els diferents arguments manifestats pels testimonis i analitzades les proves documentals a disposició del Tribunal sobre les diferents vulneracions de normes jurídiques internes i internacionals que ha comportat el projecte Càstor, el Tribunal, de forma provisional, conclou. Primer, de les proves testificals practicades en el dia d'avui, podem apreciar que no només hi ha indicis, sinó més aviat constatacions fefaents sobre diverses violacions de normes jurídiques en la concessió, construcció, desenvolupament d'activitats, supervisió, finançament i indemnització del projecte Càstor. Segon, la responsabilitat per les vulneracions, que més endavant analitzarem, han de ser atribuïdes de forma solidària a les parts acusades, és a dir, a l'empresa Escal UGS, participada en un 66,6% per l'empresa ACS, responsabilitat que inclou la dels seus directius. El govern espanyol, el Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme i les diferents persones que van ocupar càrrecs de responsabilitat durant el procés en què s'esdevenen les irregularitats del projecte Càstor. El Banc Europeu d'Inversions, òrgan financer de la Unió Europea, incloent-hi el seu personal directiu responsable de les decisions referents al projecte. Tercer, el Tribunal entén que es tracta d'una responsabilitat solidària, donat que si bé s'han produït diverses irregularitats en diferents moments i en diferents graus durant l'existència del projecte Càstor, no les podem ni entendre ni analitzar de forma aïllada, ja que són totes elles fruit d'una bastida jurídica que ha acabat lucrant a interessos molt específics del sector empresarial, malgrat la plataforma mai no ha entrat en funcionament. Ha causat danys ambientals, socials, econòmics i psicològics, ha imposat a la ciutadania el pagament de les indemnitzacions i les retribucions al sistema gasista i ha garantit impunitat a diversos actors que han obrat en connivència per tal de satisfer únicament l'interès propi per sobre de l'interès col·lectiu. Quart, malgrat les dificultats per identificar els responsables i la forma de fer front a la responsabilitat, correspon ara constatar les diferents vulneracions que s'han donat en el projecte Càstor. Perquè fa als delictes socials i ambientals, si bé la tramitació administrativa del projecte Càstor ha estat sotmesa a diferents legislacions sectorials i a l'obtenció d'un seguit de permisos i llicències, podem constatar greus incompliments en matèria de drets de participació ciutadana en la presa de decisions i accés a la informació. Vulneracions de la normativa ambiental amb contundents i duradors efectes socials per l'omissió d'exigències bàsiques, com és la manca d'estudi sismològic del projecte i la manca d'estudi i avaluació del risc d'escapament de gas i impactes en la salut de les persones i el medi ambient, i una negligència de les administracions públiques i l'empresa en la gestió de l'emergència sísmica per a garantir la seguretat de les persones i la protecció del medi ambient. És per aquest motiu que constatem, també entre d'altres, una falta de reconeixement dels fonaments d'una societat democràtica i de les pràctiques de participació ciutadana, la invalidesa del sistema geològic i del model dinàmic que fonamenten el projecte i que han comportat un cúmul de negligències en la seva execució,
l'incompliment de l'obligació de valoració dels riscos geològics i d'estimació dels costos associats, així com l'incompliment del principi de precaució i l'incompliment de les recomanacions de l'Institut Geològic i Miner d'Espanya sobre les bones pràctiques en la injecció de gas. Cinquè, pel que fa als delictes de corrupció i endeutament il·legítim, declarem no conforme a dret la decisió adoptada pel Govern de l'Estat de compensar el concessionari de la plataforma Castor per la renúncia a la concessió amb el valor net comptable de les instal·lacions. A més de poder constituir una vulneració de les regles de la competència fixades per la pròpia Unió Europea, constitueix un tracte de favor, un ajut estatal totalment injustificat, doncs s'adreça a una empresa que ocupa una evident posició de poder en el mercat. És Florentino Pérez que està trucant. En aquest sentit, el govern espanyol, mitjançant el Reial Decret Llei 13/2014 del 3 d'octubre, pel qual s'adopten mesures urgents en relació amb el sistema gasista i la titularitat de centrals nuclears, acceptà la renúncia de la concessió del magatzem de gas Castor i fixar una indemnització per a la companyia. Aquest text normatiu fou tramitat de manera contrària a l'ordenament constitucional per la via de Reial Decret Llei i no com a projecte de llei, generant efectes immediats amb l'objectiu clar d'obstaculitzar el seu control judicial. Igualment, es tracta d'una norma amb rang legal aprovada pel govern, és a dir, sense iniciar debat polític ni públic i que posteriorment, en el tràmit de convalidació parlamentària, impedeix qualsevol presentació d'esmenes. Aquestes esmenes haguessin pogut permetre, entre d'altres mesures, no acceptar la renúncia d'Escal UGS i paralitzar el pagament de la indemnització, fer peritatges per quantificar els danys materials que ha patit la ciutadania de les Terres del Sènia com a conseqüència dels terratrèmols, preveure els danys morals, prioritzar els pagaments i la reparació a les persones afectades, fer informes per saber si es van complir els requisits per garantir que el projecte era plenament viable, auditar els costos del projecte i garantir que els costos de desmantellar la plataforma no fossin imputats als i les consumidores del sistema gasista, exigint que la mateixa concessionària assumís aquest desmantellament. Sisè, també resulta contrària a la defensa de l'interès col·lectiu la manera en què es fixa i es satisfà la indemnització rebuda per l'empresa un cop efectuada la renúncia a la concessió. Com és notori, el pagament de la indemnització ha estat repercutit en els i les usuàries finals del sistema gasista. Aquests estan obligats a assumir i pagar el cost econòmic de la rescissió d'un projecte promogut per una administració pública però executat en règim de concessió per una entitat privada que pretenia lucrar-se amb la seva construcció i explotació. L'abast de la indemnització implica una protecció desproporcionada dels interessos empresarials que queden deslliurats de tot tipus de responsabilitat en el fracàs del projecte. Per altra banda, el govern va fer efectiva aquesta indemnització a l'empresa Escal UGS en el temps extraordinari de 30 dies des de la publicació del Reial Decret Llei 13/2014. Aquesta urgència anava lligada a la necessitat de pagament immediat dels bons del projecte que es van emetre a iniciativa del Banc Europeu d'Inversions per refinançar el deute de construcció del projecte Castor, comportant una prevaricació ambiental i una generació de deute il·legítim que s'ha tornat a repetir en el finançament d'altres infraestructures del gas i de transport a Europa amb la mateixa lògica i el mateix impacte. En aquest sentit, cal assenyalar la responsabilitat directa del Banc Europeu d'Inversions per assegurar amb fons públics un projecte de caràcter fonamentalment especulatiu, fins i tot sense respectar la seva pròpia normativa interna. I per tot això, estimem, 1. Que s'hauria d'anul·lar i deixar sense efecte la compensació que el Reial Decret Llei va atorgar a Escal UGS, ja que parteix de l'assistència d'una actuació dolosa o negligent de l'administració sense comprovar prèviament si la persona indemnitza, el concessionari, ha actuat de forma dolosa o negligent. Va en contra de l'interès públic indemnitzar el concessionari de forma urgent sense considerar que les conseqüències de la seva conducta podrien arribar a ser delictives. 2. S'hauria de constatar que aquesta mesura suposa un frau de llei, un abús de dret i la vulneració dels principis de la bona fe i de la confiança legítima, donat que l'administració no té causa per indemnitzar el concessionari, amb caràcter urgent en imports elevats i fent recaure el pagament en els consumidors i usuaris i usuàries. 3. S'hauria de prioritzar el pagament a les persones afectades per danys materials i morals, el concessionari titular de la instal·lació que la va construir i posar en funcionament ha de respondre pels danys causats, dels perills creats i de les conseqüències de la paralització del seu funcionament per tal d'evitar danys majors.
4. S'haurien de derivar les responsabilitats fruit d'una mala praxi continuada i multinivell en l'administració i de l'acumulació d'indicis d'il·lícits penals. Resulta evident que l'Estat i la mercantil concessionària de la plataforma Castor haurien pactat una sortida i una indemnització per motius aliens a l'interès general després de generar greus desperfectes i danys al patrimoni particular i públic, així com de caire social, econòmic i ambiental. 5. S'haurien de reparar els danys ocasionats remitjançant les corresponents indemnitzacions i fins allà on sigui possible a través de mesures de reparació i restauració ambiental. El pagament de les indemnitzacions i activitats de reparació i restauració, conseqüència de responsabilitats de l'empresa, haurien de ser assumits íntegrament per aquesta. S'hauria de desmantellar la plataforma Castor, assumint íntegrament el cost de la pròpia empresa, amb garanties de seguretat per a la població local i aturar el pagament del manteniment d'una infraestructura que ja ha mostrat els seus perills, la causa dels quals també ha estat àmpliament constatada. Moltes gràcies. En data d'avui, el Tribunal Popular aquí reunit tots, fa públic aquest veredit provisional i es dona un termini de 3 mesos per tal de fer pública la seva sentència definitiva, en la que els seus arguments estiguin completament fonamentals. Moltes gràcies a tothom. Tanquem aquesta jornada, ja heu vist, on s'han exposat els arguments sobre les responsabilitats de les 3 parts acusades que s'han demostrat curiosament culpables, segons el Tribunal. Agraïm una altra vegada a les persones que han vingut d'Alcanar, a les que formen part de diverses lluites pel territori, a les que han vingut a títol individual, els testimonis, el pèrit, el Tribunal, gràcies a la premsa que ha cobert l'esdeveniment i gràcies a totes les persones que han donat el seu temps i energia per organitzar aquest moment, gràcies a l'organització que ho ha fet molt bé. Us emplacem doncs, després de l'estiu amb la publicació de la sentència que recollirà de manera més àmplia tot compartit en aquest judici Castor i l'anunci dels propers passos de l'estratègia de la societat civil organitzada davant l'arquitectura d'impunitat i el capitalisme d'amiguet. Recordeu que això només és el principi. Moltes gràcies.